En el cicle formatiu de disseny d'elements per l'espectacle aprendràs a projectar tot tipus d'elements per al món del teatre, el cine o la televisió, espais temàtics, folklore popular i figuracions de tota mena d'àmbits. Aprendràs una metodologia i tot tipus de tècniques plàstiques i digitals per aconseguir aquestes fites. Aquest cicle de nova creació aposta pel contacte directe amb el món laboral. El nostre emplaçament a Terrassa ens dona una connexió directa amb el cine, el teatre i la cultura popular, d'on parteixen molts dels nostres projectes.